Bona tarda a totes i a tots. Jo us anava a dir allò que es diu moltes gràcies per ser aquí, amb el bon dia que fa, però la veritat és que s'està molt més bé aquí que fora, Per tant, escolteu, almenys quan jo he arribat he pensat, ostres, que bé que s'està aquí, una bona excusa per venir a l'acte. No, escolteu, jo soc l'Andreu Felip, el director dels serveis territorials del Departament de Cultura a Barcelona. M'acompanyen en Francesc Serra, que és el director dels serveis territorials del Departament de Cultura de la Catalunya Central, en Fernández Trabal, ell també, a part d'aquesta responsabilitat institucional, és historiador, i ens acompanya també en Fernández Trabal, també historiador, i en Marc Clotet, que fa les funcions de comissari d'aquest any. Jo m'he atorgat les funcions d'ambaixador, d'acollidor, en tant que representant a Barcelona al Departament de Cultura, i també m'he atorgat aquesta funció perquè aquí tots en sabeu molt a la taula i segurament que el públic també, i per tant doncs, jo em quedo més tranquil assumint aquest rol. Sí que us volia dir que la veritat, amb en Francesc, estem molt contents d'engegar aquest any. Aquesta va ser una iniciativa que va sorgir del poble català organitzat, però que des dels serveis territorials de tota Catalunya, els 8 serveis territorials del Departament de Cultura, vam recollir aquesta iniciativa, la vam proposar al departament i hem de dir que de seguida va ser molt ben rebuda i es va acordar de declarar l'any dels Valls com un any oficial del Govern de la Generalitat, i això doncs, li dona una rellevància que celebrem. Això també ens ha permès doncs, nomenar un comissari que durant tot l'any se'n pugui fer responsable, i sens dubte aquestes eines ens permetran donar-li molta més rellevància. Al final, quan declarem un any, una commemoració d'aquest tipus, és l'excusa perfecta per visibilitzar aquelles persones que commemorem, i això és el que pretenem fer durant aquest any. No ens inventem la sopa d'all, hi ha moltes activitats arreu del país organitzades per diferents entitats i associacions, i per tant el que nosaltres pretenem doncs, justament és això, agrupar-les, ajuntar-les i d'aquesta manera donar-li molta més rellevància i visibilitat. Jo només us diré, com diuen a l'Eucaristia, és realment just i necessari donar les gràcies a la família Desvalls, i per tant això és el que pretenem. També deia Kierkegaard, el filòsof danès del segle XIX, que la vida es viu cap endavant. Jo diria, la vida s'ha de viure cap endavant, però en tot cas, diu Kierkegaard que tot i que vivim la vida cap endavant, per entendre-la bé cal mirar endarrere. I penso que aquesta frase que s'atribueix a Kierkegaard s'escau perfectament amb l'objectiu que ens hem fixat amb aquest any dels Valls. Jo vinc de l'àmbit del patrimoni cultural, de la restauració de béns mobles, i nosaltres sempre diem que la millor estratègia per la preservació del patrimoni no és tant aquelles inversions que fem en equipaments, en instal·lacions per mantenir els béns mobles en les millors condicions, els pressupostos que destinem als treballs de restauració, sinó que al final la millor estratègia per la preservació del patrimoni, i enteneu-me aquí que prengui el Desvalls com a patrimoni, que no és un patrimoni moble, però evidentment és un patrimoni nacional, doncs la millor estratègia, diem, és donar-lo a conèixer, que la gent l'apreciï i se l'estimi, que se'l faci seu, i sens dubte això és el que farà que el patrimoni nacional pervisqui de la millor manera possible. I per tant, aquests han estat els nostres objectius
declarant l'any dels Valls com un any oficial del govern i del país. No m'estic més, passo la paraula als historiadors i al comissari i ells, que són els que en saben, ens aniran situant bé amb tot el que pretenem fer durant tot aquest any. Moltes gràcies, espero que gaudiu d'aquesta estoneta i Marc, endavant. Bé, moltes gràcies, Andreu. Si veieu aquí, jo soc en Marc Botet, enginyer industrial, direu que fa un enginyer parlant d'història. Bé, és una de les meves passions, a banda del meu ofici. Ja des del 2005 presideixo una entitat de recreació històrica aquí a Catalunya, els Miquelets de Catalunya, als quals vull agrair avui també la seva presència aquí per donar una nota de color. Quan a finals de l'any passat el Francesc Serra em va proposar de comissariar aquest any, no vaig dubtar ni un minut, no? Era una cosa que em va fer molta il·lusió. Hem tardat una mica a engegar, de fet hem fet ja un parell d'actes fins ara, però una a Sant Hipòlit de Voltregà i una altra a Arenys de Mar. Avui fem el llançament oficial, no? I la setmana que ve estarem al Poal pràcticament el mateix dia del 300 aniversari de la mort, el dia 6 de juliol. La mort va ser el 300 aniversari seria el dia 7, per fer un acte d'homenatge amb tots els ets i uts. Jo voldria, aquí jo sí que faré els agraïments, gràcies a tots vosaltres per ser avui aquí. Segur que un divendres a la tarda amb la calor que fa s'està millor a la platja, per més que la temperatura sigui més elevada, un mojito, però penso que aquí hem de pensar també això una mica en la gent que ens ha precedit en aquest país. Jo vull agrair sobretot a les associacions que estan participant i organitzant actes per aquest aniversari, per aquesta commemoració. La Coronela de Barcelona, Miquelets de Catalunya, la Festa dels Miquelets d'Olesa de Montserrat, l'Associació de 8 de setembre de Cardona, el Memorial 1714 d'aquí a Barcelona, i un grapat d'ajuntaments, el de Sant Hipòlit de Voltregà, Arenys de Mar, el Poal, Talamanca, Cardona, l'Hospitalet, Olesa de Montserrat, Sant Quintí de Mediona i d'altres que de ben segur s'hi afegiran. Jo, de fet, faré una intervenció, potser fent una mica d'honor a la meva formació, una intervenció més tècnica, sobretot per ensenyar-vos una mica el programa d'actes que hi ha preparat fins ara. El gruix seran a partir d'ara a l'estiu, sobretot setembre-octubre, i no és un programa tancat encara, encara hi ha algun ajuntament, alguna entitat que està treballant algun acte o alguna acció i esperem que durant el juliol s'acabi de prendre forma. També vull agrair a la família Desvalls que ens hagi cedit la rosa del seu escut heràldic com a logotip de la commemoració. Esperàvem avui la presència del senyor Marcelo Desvalls, no sé si ha tingut algun problema, però al final crec que no és a la sala, si és que em disculpi, però no. Vull parlar una mica també del motiu de la commemoració. Commemorem aquest any, efectivament, 300 anys de la mort d'Antoni Desvalls i de Vergós, va ser el primer marquès del Poal. Va ser un militar català que va destacar sobretot pel seu paper a la Guerra de Successió, lluitant a favor de la banda austracista, tot i que ell va ser militar des del minut zero. En aquelles èpoques, al moment de néixer, ja sabien què series, militar, capellà, home de llei, no tenies gaires opcions dins d'una família noble com era la seva. No era un polític, no era un comerciant, no era un artista, era un militar d'ofici. I feia bé la seva feina, feia refotudament bé. Avui en dia no és gaire normal que a Catalunya homenatgem militars, i sobretot per haver fet bé la seva feina, perquè normalment la fan contra nosaltres. No hi ha res d'heroi que fer la guerra, no ens equivoquem, al contrari, sol ser una tasca bruta, brutal, mal vista, però en qualsevol país normal és una feina per la qual cal estar ben preparat. No em titlleu de militarista, si us plau, però penso que llevat algunes excepcions
en el món, la majoria de països normals tenen exèrcits normals, democràtics, que fan la seva funció de protecció de l'espai aeri, de les costes, del territori, etc. Malauradament tenim exemples avui en dia de l'ús que se n'ha hagut de fer, no gaire lluny d'aquí, a Ucrània o en molts altres països del món en què hi ha guerres, hi ha conflictes. L'estament militar està una mica estigmatitzat al nostre país i això ja dic seria motiu potser d'un altre debat més profund, de ben segur. Però en èpoques passades era un ofici de prestigi, ben vist, almenys entre la noblesa, i que va rendir molts bons serveis al país. Antoni Desvalls va estar a l'ombra d'altres personatges més coneguts en l'imaginari popular, Antoni de Villarroel, Rafael Casanova, el general Moragas, entre d'altres. Però la figura del Desvalls s'alça com el paradigma del militar de la noblesa catalana del moment, que van lluitar a la Guerra de Successió. Una gent entregada a la carrera militar, que va donar molts bons comandaments a les forces catalanes al servei de Carles III. I també, cal dir-ho, a l'exèrcit de Felip V, que també va tenir alguns destacats botiflers fent bé la seva feina també. Tenim, en Josep Antoni de Rubí i de Boixadors, marquès de Rubí, en Josep de Peguera i de Cortit, Francesc Sans i Miquel i de Montrodon, i el propi germà d'Antoni Desvalls, en Manuel Desvalls i de Baragós, que també va tenir un historial molt complet. Era una noblesa compromesa amb la causa catalana fins a l'extrem de jugar-se el patrimoni i la vida, per defensar els drets, les llibertats, les institucions dels catalans, de Catalunya. Convençuts que el model absolutista que volia imposar Felip V perjudicava els seus interessos i els de tot el país. I per això van apostar decididament per l'arxiduc Carles, per Carles III, fins al punt que molts d'ells van haver de marxar un cop acabada la guerra a l'exili, a Viena i a altres territoris hispànics, però que no estaven sota control de Castella. Van veure embargats els seus béns, anul·lats els seus privilegis i títols nobiliaris, i bé, això potser és la prova irrefutable que el seu compromís no era per interès pecuniari, sinó fruit d'un patriotisme de pedra picada que es basava en la defensa de la pàtria, els forts i el rei. Semblaria que parléssim dels carlins del segle passat. L'homenatge a Francesc Desvalls i de Baragós és també un homenatge a tots els homes i dones que van donar-ho tot per defensar un model de país basat en les llibertats pactades amb el príncep, amb el rei, a les constitucions de Catalunya. Un model, al meu parer, bastant més avançat que el model absolutista que oferia el monarca castellà. I també un model econòmic, defensaven, que afavorís el comerç i la indústria locals i, sobretot això, el comerç amb les potències marítimes europees, com eren el Regne Unit i les Províncies Unides. Per commemorar tot això, ara fa pocs dies, ja disposem, ara ho projectarem aquí, ho veurem aquí, a veure si s'obre. Ostres, ara no se'm veu, disculpeu, perquè el que faré és tancar potser hauria de tancar la projecció i a veure si se'm... Tinc un problema tècnic. Ara. Doncs, com us deia, fa pocs dies que s'ha habilitat la web de la commemoració. Com podeu veure, hi ha una mica de descripció en què consisteix aquest any. Hi ha una biografia de l'Antoni Desvalls i també un apartat dedicat a dos dels seus germà i germana, el Manuel i la Manuela Desvalls, i un apartat de recursos, de comunicació, tot això, si teniu un moment hi podeu accedir i veure-ho. I el que sí que desplegaré ara, per no allargar-me massa, és el tema de programa d'activitats, les que tenim ara almenys en ferm, confirmades.
Com podeu veure, avui estem a la presentació l'any dels Valls, aquí al Museu d'Història de Catalunya. Voldria agrair, per cert, que abans m'ho he descuidat, al Jordi Principal i a l'Eudald Navarro l'atenció que ens han tingut aquests dies per poder acabar d'organitzar l'acte. La setmana vinent tenim l'homenatge al Marquès del Poal al Poal mateix, al castell, a la casa Castell, que va ser el domicili dels Desvalls. I aquí ja començarem travessant l'estiu la commemoració de la batalla de Talamanca, que va ser la gran victòria de l'Antoni Desvalls durant la Guerra de Successió. Un seguit de conferències que han organitzat en diferents moments del setembre i l'octubre des del Memorial 1714. Un acte fort també que farem l'11 de setembre per la Diada. Ho repasso ràpid perquè vosaltres ja tindreu temps de veure cada fitxa amb més calma. L'homenatge als defensors de Barcelona el 1714, aquest acte es farà al Fossar de les Moreres el dia 11 de setembre, amb participació del Memorial, de Miquelets de Catalunya, de la Coronela de Barcelona i alguna altra entitat que s'hi adherirà. Tindrem també jornades com la festa dels Miquelets a Olesa de Montserrat. Olesa va ser escenari d'un parell de consells de guerra amb participació d'Antoni Desvalls com a cap de l'exèrcit de l'exterior i tots els seus capitans i coronels que comandaven regiments de fusellers, etc. Hi haurà també una jornada de reconstrucció històrica que ja fa anys que es fa a l'Hospitalet de Llobregat a l'entorn del museu, que aquest any la dedicaran a la figura d'Antoni Desvalls, tot i que el fet que es commemora és la signatura del conveni de l'Hospitalet d'evacuació de les tropes aliades de Catalunya. El Matadegolla de Sant Quintí de Mediona, que commemora la revolta de les Quinzenades, a la qual Antoni Desvalls va donar molt de suport, aportant diners, aportant tropes, aportant oficials per comandar els revoltats. També es farà a cavall de Manresa, Talamanca i Cardona un simposi sobre la figura d'Antoni Desvalls. Aquest serà organitzat per Miquelets de Catalunya, que combinarà més actes culturals, actuacions de dansa, de música, visites al Museu del Barroc, etc. Serà una cosa amb molts vessants diferents. Acabarem probablement ja dins del 2025 amb el Dia del Soldat Català, que es celebra també tradicionalment el 26 de gener, al Baluard de Santa Madrona, aquest acte organitzat per Coronela de Barcelona. I bé, veig que falta també per aquí... No, m'he deixat de comentar la representació del Viurem Lliures o Morirem a Cardona. Cardona era el baluard d'Antoni Desvalls, juntament amb el seu germà Manuel, des d'on programaven totes les incursions i els actes de guerra durant la Guerra dels Catalans, el 1713 i 14, però també van tenir un paper molt actiu durant la defensa de la fortalesa del 1711 contra les forces borbòniques que van intentar conquerir sense èxit la fortalesa. Jo per part meva no em vull allargar més perquè avui el protagonisme ha de ser dels historiadors, que ens han de glossar la família i el personatge d'Antoni Desvalls, i per tant jo ja us cediria la paraula, en cas quan acabem, si algú vol fer preguntes. Això, a veure, un moment. Sí, es veu bé. Dono la paraula al centre. Sí, ja s'ha desactivat. Molt bé, doncs bona tarda. Abans que res voldria agrair la invitació a presentar, a participar en aquest acte, i que per mi és una mica una remembrança d'una etapa molt maca de la meva història professional, que va ser la relació amb la família Desvalls, en concret amb el pare, el fund Marquès d'Alfarràs, que va donar com a fruit aquest llibre, que l'he portat a l'esquena fins aquí, pesa bastant, els Desvalls i Catalunya, i també, des del punt de vista professional, va portar al final la recuperació per a la investigació i per a la història de l'arxiu familiar dels Desvalls,
que es conservava a una residència privada a Viladellobs, i que fruit de tota aquesta col·laboració el senyor Marcelo Desvalls, aquí ha arribat ara finalment, que tot l'esperàvem des de la taula, va prendre la decisió de que aquest patrimoni documental, 5.000 pergamins, oi, et sembla, des del segle X, i una gran quantitat de documents històrics, molts documents únics per la guerra de successió i per tot el que avui parlaré, no? Sense aquest arxiu no es podia haver escrit aquest llibre. Doncs aquella època va portar una monografia històrica sobre la història de la família i la preservació a l'Arxiu Nacional de Catalunya de tot aquest patrimoni important, aquest arxiu històric tan fonamental per conèixer qui van ser els Desvalls i en concret qui va ser els germans Anton i Manel Desvalls i de Vergós. Jo em sento aquí també una mica formant part, tot i que ja de manera emèrita, la paraula mèrit la tenim una mica desprestigiada al nostre país, però jo em sento un arxiver emèrit de l'Arxiu Nacional. Ara ja m'he jubilat, però vaig estar 34 anys, vaig tenir la fortuna de treballar en aquella institució i l'ingrés de l'Arxiu Desvalls va ser una de les operacions més importants que nosaltres vam fer. Jo crec que he de dir, per què els Desvalls, aquesta família, mereixen un any? Qui van ser aquesta gent, aquest llinatge, els Desvalls, que encara són recordats? I com ja ha dit també el comissari i el presentador, al costat de figures que des del punt de vista històric, historiogràfic i popular han acabat tenint molt més relleu, perquè hi ha un any Desvalls i no un any Rafel de Casanovas, potser hi ha hagut ara, o un any Villarroel, o un any Bricfeus, o un any Rialp, és a dir, tot aquest grup de militars professionals que van protagonitzar la guerra de successió aquí a Catalunya. Clar, quan estem parlant dels Desvalls, estem parlant d'un llinatge fins on coneixem, ara comptant fins als fills i els nets, sembla que són 21 o 22 generacions, i jo em vaig documentar 18. Clar, aquesta successió masculina primogènita de pare a fills, que és la norma de la successió del dret nobiliari, el que hauria de ser la norma des d'un punt de vista real, genealògic, biològic, és l'excepció. Trobar una família que durant 21 generacions s'han passat el cognom de pares a fills, és a dir, que sempre hi ha hagut un hereu que recull no solament un patrimoni i un cognom, sinó una visió de la vida, uns valors, una ideologia, una manera de veure el món, que per ells es pot resumir en Déu, pàtria i rei. Bé, aquesta fortuna de 21 generacions, això no es troba. Amb les famílies pageses fan trampa, perquè quan queda una pubilla escull un marit i el marit pren el cognom de la pubilla i llavors totes les famílies antigues pageses de Catalunya ens diran que tenen 1000 anys, però que ens ensenyin l'arbre genealògic. Aleshores ells és una família que ha tingut aquesta fortuna, ha tingut aquest atzar. Clar, 18 generacions és el que jo vaig tenir l'oportunitat d'estudiar. Van ser un llinatge de cavallers, hi ha un gran desconeixement sobre la noblesa. Ara ens pensem que la noblesa és la duquessa de Alba, el marquès de Grinyón i aquests 4 que surten als telenotícies i a l'Ola. La noblesa catalana és una altra noblesa. És una noblesa immemorial que s'hereta també de pares a fills, és una noblesa de sang, per dir-ho d'una manera entenedora, però el gruix més important d'aquesta noblesa catalana era la dels cavallers. Eren gent sense títol. Clar, el títol ho van tenir fotut, aquestes famílies, perquè el títol ho dona el rei. I el rei d'Espanya, ja siguin els Àustries o els Borbons, resideixen a Madrid. I Madrid hi otorguen els títols nobiliaris a aquelles famílies que són mereixedors, que tenen una història acreditada de serveis a la monarquia. El rei premia a qui el serveix. I aquesta noblesa, aquesta baixa noblesa catalana no hauria tenir molts honors o molts serveis prestats al monarca, perquè la gran majoria, el 90% dels llinatges del que ara considerem noblesa, mai van arribar a gaudir d'un títol del regne. El rei no els va fer ni marquesos, ni comtes, ni ducs, ni molt menys grans d'Espanya. A diferència de les nobleses d'altres territoris de la monarquia, que van ser
mereixedors d'aquest favor reial. Aquesta noblesa de cavallers sense títol, els Desvalls pertanyien aquí. Eren ciutadans honrats, cavallers i nobles. Era un privilegi genèric que s'heretava de pares i fills. Però calia un plus. Al Desvalls, aquest plus el van oferir a la Guerra de Successió, que ja en parlarà el Francesc. Van arribar marquesos pel rei arxiduc com a conseqüència dels mèrits contrets en la Guerra de Successió. Però abans no van acreditar-se. Són representatius d'aquesta noblesa autòctona, sense títol, que ara històricament ha quedat molt desdibuixada, perquè la raó d'aquesta noblesa era participar en les institucions de la terra, el municipi, el Consell de Cent, la paeria, en el cas dels Desvalls, no? Després formaven part del braç militar, que es reunia a Barcelona, podien ser insaculats per la Diputació del General, prenien parts a les Corts. Això és el que els hi donava la vessant i la raó de ser política. Però una vegada tot aquest entramat institucional queda finiquitat, després de la Guerra de Successió, i finalment s'aboleixen els privilegis dels que gaudien amb la Revolució Liberal, doncs totes aquestes famílies de la noblesa catalana van quedar absolutament desdibuixades. Ells van poder continuar formant part de l'alta noblesa perquè tenien un títol del regne que després els hi va costar un segle rehabilitar, perquè era un títol concedit pels qui van perdre la Guerra Civil. Ells eren cavallers de Lleida des del segle XIV i una de les constants d'aquesta família que van portar a terme és la seva coherència cada vegada que Catalunya anava amb maldades. Cada vegada que hi ha una crisi política institucional forta entre les institucions catalanes i el rei, siguin els Àustries o els Borbons, que això va passar l'any 1461, és el regnat de Joan II, que és el que diem la Primera Guerra Civil Catalana, va passar després del Corpus de Sang a l'any 1642 i va passar després de l'arribada de l'arxiduc Carles de Barcelona l'any 1705. En aquestes grans crisis de país, els Desvalls sempre prenen partit i lluiten a favor de les institucions de la terra. Per tant, els germans, Antoni i Manel Desvalls i de Vergós, tenien acreditada tota aquesta memòria històrica i l'any 1705 no van fer res més que el que van fer els seus avantpassats l'any 1642 i l'any 1461. D'una manera molt difícil, perquè ells són cavallers a Lleida i tenen les seves senyories, els seus dominis, el seu patrimoni a les terres de Ponent, en zona de frontera. És la zona per on entren sempre els exèrcits reials que venen a reconquerir el Principat de Catalunya. Si Lleida es rebel·la contra el rei l'any 1461, Joan II reconquereix Lleida l'any 1464. I Barcelona no es va rendir fins al 1472. El Corpus de Sang a la Guerra dels Segadors va passar igual. Si el gran alçament contra Felip IV és de l'any 1642, Lleida ja és perduda a l'any 1644. Què van fer els Desvalls? Emigrar a Barcelona i resistir. I quan tornen a Lleida es troben una ciutat ocupada, enderrocada, les seves baronies, els seus territoris desfets, devastats. És una noblesa que està situada geogràficament en un lloc molt compromès. I arriba un moment que allò de nedar i guardar la roba t'has de decidir. I ells sempre van decidir, finalment, pel costat de les institucions, podríem dir, això que diem, de la terra. Quan jo vaig estudiar aquesta família, vaig poder veure a través de quins expedients ells poden ressorgir. Aquesta família es va exiliar 6 exilis. Un noble català que vulgui ser mitjanament coherent entre la crisi social, perquè ells tenen una crisi social amb els seus vassalls, amb els pagesos, aquí hi ha, podríem dir, un conflicte que podríem dir de classes. Després hi ha el conflicte polític, escollir entre la lleialtat al rei, el qual ells juren, perquè el rei és entronitzat en unes corts i els cavallers personalment, un a un, van a fer el jurament de fidelitat al rei. No es poden escapar. Un cavaller de l'antic règim és una figura pública. Antoni i Manel Desvalls es van escapar del jurament a Felip V quan va convocar les Corts de l'any 1701. Potser en puritat legal no podien després ser
acusats de lesa majestat, de crim d'alta traïció. Si ells no van jurar fidelitat al monarca, però sí que van jurar fidelitat a les Corts que 5 anys després va convocar l'arxiu. Doncs igual, quan a l'estament militar en bloc, i és igual que estiguessin tots o no, fa el jurament de fidelitat al rei, aquesta vinculació obliga a tots els membres de l'estament. Encara que els germans Desvalls no estiguessin presencialment en el soli de l'acord, s'agenollessin i juressin la fidelitat, com que ho va fer la majoria dels representants de l'acord, igualment els vinculava. Ells estan, per tant, com una família de la noblesa, d'aquesta baixa noblesa, enmig de moltes tensions, d'opcions diferents. Es van haver d'exiliar a l'any 1652, quan el rei entra a Lleida, van haver d'exiliar-se a Barcelona, després van retornar a Lleida. El 1705 estan a Barcelona, quan entra l'arxiduc Carles. Es van haver d'exiliar el 1714, van estar 18 anys a l'exili, els dos germans. De fet, el que estem commemorant va morir a Viena i està enterrat a l'església de Sant Francesc, de la ciutat de Viena, fins al 1732, que el fill de don Manuel, que es deia Francesc, va tornar. És tan important saber per què es van exiliar com ells tornen i es reintegren els seus honors, els seus privilegis, com arrelen de nou a Catalunya. Hem de tenir en compte que els Desvalls en això són mestres. Són mestres en marxar i són mestres, tenen un màster en tornar. Perquè quan l'any 1732 els Desvalls retornen a Catalunya, en una sola generació es van convertir en la família catalana amb més títols del regne. Dues de les famílies que van anar a jurar fidelitat a Felip V l'any 1701, que són els Ribes i els Llupià, i van rebre com a premi 2 marquesats, el marquesat de Ribes i de Llupià. Tant dues famílies borbòniques a finals del segle XVIII s'extingeixen i els hereus naturals d'ells són els Desvalls. Tant els Desvalls, quan van tornar, van passar a formar part de la classe dirigent i de l'alta noblesa de Catalunya. Amb això són uns mestres, això està molt explicat en el llibre. I el net de l'Anton Desvalls i de Vergó, Joan Anton de Desvalls i Ardena, a més va regalar a la ciutat els jardins del Laberint, que va ser l'última gran aportació d'aquesta família. Es van tornar a exiliar durant la Guerra Napoleònica. Va ser un exili a mitges, perquè a la Guerra del Francès els exèrcits napoleònics no van arribar a controlar el 100% del territori català. Sempre va haver-hi porcions del territori que estaven lliures. I llavors els Desvalls van estar aquests 6 anys en un exili interior, anant fugint de les tropes napoleòniques de poble en poble, fins que el 1814 van tornar a Barcelona. Quan va haver-hi el trienni liberal, van tornar a marxar. El trienni liberal, que el primer que els hi va regalar va ser la llei d'abolició dels senyorius. No van tornar fins que Ferran VII va ser reposat al tron d'Espanya gràcies a l'ajut dels 100.000 fills de Sant Lluís. I es van tornar a exiliar a l'any 1835, van estar 10 anys exiliats a França, aquí era el moment més dramàtic de les guerres liberals, i es van fer carlins. Jo de seguida vaig veure que hi ha com una successió natural entre l'austriacisme i el carlisme. Jo crec que és un fet important. Clar, aquesta és la història d'aquesta família. El fet de poder disposar d'un arxiu ampliat, lògicament, amb altres fonts, permet veure el perquè d'una família pren determinades opcions. Els germans Antoni i Manel Desvalls, en certa manera, estaven vinculats a una tradició familiar. Hi havia una genealogia que comptava molt. Només volia acabar que perquè, a més, ells van ser militars. Quan acaba la Guerra dels Segadors l'any 1652 i Catalunya torna a estar ocupada per la monarquia de Felip IV, cap de 7 anys hi ha un drama, que és el Tractat dels Pirineus. I on es troba que la monarquia espanyola, i en concret el Principat de Catalunya, tenia una frontera directa amb la monarquia pujant borbònica de Lluís XIV. Aleshores, Catalunya, durant la segona meitat del segle XVII i en bona part durant el regnat de Carles II, aquest rei
que ha sigut tan sempre denigrat, no? Doncs Catalunya es va convertir en una frontera calenta entre dos grans imperis d'Europa, l'imperi hispànic i la monarquia francesa. Aleshores, a correcuita, les autoritats austríaques organitzen per primera vegada a Catalunya un exèrcit estable. Fins aleshores els exèrcits es reclutaven, els tercios, per necessitats. Quan acabava la guerra o la batalla, tothom tornava a casa seva i l'exèrcit reial quedava reduït a la guàrdia del rei. Per primera vegada, en la segona meitat del segle XVII, a Catalunya es crea un exèrcit permanent i els desvalls es van convertir en oficials d'aquest exèrcit. Era gent aguerrida, gent que havien sigut bandolers, això seria una altra història. I segons les cròniques era gente que gozava de séquito. Eren uns cavallers de Lleida que, comptant els seus vassalls, els seus familiars, els seus valedors, tenien gran capacitat de convocatòria militar. Llavors el rei els fa oficials, no solament perquè deurien ser uns bons estrategues, sinó per aquesta capacitat de reclutar. Quan el rei li envia a Manel Desvalls la patent de coronel, li diu, i recluta tu l'exèrcit, perquè no hi ha un exèrcit permanent. Per tant, el gran prestigi i el gran actiu que tenien també els Desvalls era aquesta gran capacitat de reclutament. I això era fonamental en la guerra. Aleshores, la lluita dels germans Antoni i Manel Desvalls en la guerra de successió, segons el meu modest entendre, és la d'uns militars. Ells no es van posar en política. I per això, malgrat que van sortir mal parats, perquè van haver d'exiliar-se, no tan mal parats com altres. No van perdre la vida, no van ser tancats a la presó, se'ls va permetre sortir de Cardona amb honors, se'ls va permetre anar de Cardona amb tota la família fins a Arenys i embarcar-se en un país ja ocupat, perquè va ser un final de guerra. O sigui, la capitulació de Cardona va permetre als resistents, als germans Desvalls, rendir la plaça amb honors i van poder salvar aleshores la seva vida. Per mi és molt important aquest element. Això situa per mi una mica qui eren aquests Desvalls i qui eren i per què van fer el que van fer. És una família que podria multitud de fets històrics, d'anècdotes, jo ho deixo aquí, només aquest petit esbós, i ara serà el Francesc, que explicaràs exactament quina va ser l'actuació dels germans Desvalls en el fet concret de la guerra de successió. Moltes gràcies. Se sent? Sí. Sí? Val. Bé, primer... No? Ja. Ara pues sí. Val, d'acord. Primer de tot, agrair aquesta xerrada, aquesta introducció que ens ha fet en Josep Fernández Trabal, que considero que l'obra que va publicar sobre la família Desvalls és una de les obres més interessants i més completes a nivell genealògic d'una família de la noblesa catalana, però també s'explica, a més, per aquest important arxiu que sortosament es va dipositar a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Agraeixo molt també la presència de l'Arxiu Nacional de Catalunya en aquest any Desvalls. Agraeixo moltíssim la participació i la presència dels seus descendents directes, del comandant en cap de l'exèrcit català de l'exterior, d'Antoni Desvalls, de tots vosaltres, també la feina de molts de vosaltres, la implicació de les entitats, Biciclets de Catalunya, i també dels que han anat fent feina, com Memorial 1714, el mateix Francesc Riart, que ens ha ajudat molt a l'hora d'il·lustrar i recuperar la nostra història. De certa manera, l'any Desvalls és un acte de justícia històrica. Per què? Perquè, primer de tot, són uns personatges que penso que n'hauríem de tenir una pel·lícula a l'alçada d'un Deckard. Més o menys, no van tenir un final tan complicat. Però és una casuística gairebé insòlita que arribem a l'any 2024 i al mateix any l'Antoni Desvalls fa 300 anys que es va morir i el seu germà Manuel en fa 250 que es va morir i suposadament 350 que va néixer. Perquè va viure ni més ni menys, segons les cròniques, 100 anys, morint aviat. A més, podríem dir, com diuen en castellà, que era una família d'armes tomar, perquè si pensem en l'agenda 2030,
no només eren els dos germans, sinó que també la germana, la Manuela, Sor Manuela Desvalls, que també va tenir un paper destacat en la Guerra de Successió, una mica com a espia, no? Jo penso que, aviam, que són uns personatges que són, exacte, són uns personatges molt interessants des del punt de vista històric, perquè jo en destacaria, si pots, Marc, passem una mica... Sí. Més endavant? Sí, anem passant una mica endavant per acompanyar. Hi ha moltes il·lustracions que ara és un PowerPoint preparat que no hi ha. Ja, aquí, abans. Jo, per exemple, sobre els Desvalls, considero, és a dir, a nivell militar, jo vull parlar una mica sobre la trajectòria militar, no? Destacaria, bueno, ells, en tot cas, ja ens ho ha explicat, en Josep Fernández Trabal, que ells ja des del primer moment, és a dir, des del primer moment adopten la causa de l'arxiduc i són els responsables de l'obediència de tot Ponent, de totes les terres de Ponent. En Manuel i en Antoni Desvalls ajuden amb una partida de 2.000 combatents a fer caure una mica sota el poder de l'arxiduc tot Ponent, el Segrià, les Garrigues, l'Urgell, la Segarra, i en certa manera això doncs, també és premiat. En Manuel Desvalls és nomenat coronel l'any 1705 i en Antoni Desvalls, hereu de la família, és nomenat marquès del Poal l'any 1706. Però també potser hi ha un fet que també hauríem de considerar, que té la seva importància, que és la mort de la dona d'Antoni Desvalls, Antònia d'Alegre i de Càrcer, de la noblesa barcelonina. El seu pare, el sogre d'Antoni Desvalls, va ser conseller en cap de la ciutat de Barcelona, per tant alcalde, títol que hi havia abans, i segurament que el fet de quedar vidu, la guerra, diguéssim, el va motivar, potser el va implicar una mica més. Els seus fills ja havien nascut, eren molt petits i per tant, segons explica molt bé en Fernández Trabal, si no recordo malament, van ser cuidats per la família. Però ells, sí que en Manuel, ja l'any 1711 és nomenat, l'any 1711 que ell ja és coronel, és nomenat governador de la plaça militar de Cardona, de la fortalesa, mentre que el seu germà ja és comandant de les milícies catalanes, dels sometents. I jo destacaria alguns fets, per exemple, el 1711, el setge, la participació una mica dels dos. En Manuel Desvalls és una persona que té una mica molta capacitat de resistència, que no s'atemoreix. Dels dos germans crec que hem de destacar la fidelitat i la valentia. És a dir, no s'atemoreixen per res. I això ens ho diu en Francesc de Castellví a través de les cròniques, que tenen molt clar que l'honor està per sobre de la seva vida. Vull dir que penso, això va una mica lligat amb els militars, amb els principis militars del moment, però això el Francesc de Castellví ho fa constant en les seves cròniques. I la mateixa germana dels Desvalls ho diu amb el duc de Popoli quan l'intenta pressionar perquè intercedeixi. Llavors, el setge de Cardona jo crec que és ja un primer moment que podem destacar dels Desvalls, de Manuel Desvalls, però també del seu germà. El setge de Cardona podríem dir que dura des del 17 de novembre de 1711 fins al 23 de desembre de 1711, és un mes llarg, més 5 dies, i està dins del que seria un episodi que és un dels més importants de la guerra de successió a Catalunya, que és la batalla de Prats de Rei, on els dos exèrcits sencers, estem parlant de 50.000 persones, entre 50.000 i 60.000 persones de 15 nacionalitats diferents, es troben una mica fent front a Prats de Rei. Els austriacistes han aconseguit agafar les posicions més importants, els borbònics volen embestir, però es troben amb taules, no poden avançar. Llavors, de retruc, el duc de Vendôme, que era el general en cap dels exèrcits borbònics, mou un destacament cap a Cardona amb la intenció de fer caure el castell. Allà hi ha en Manuel Desvalls liderant la fortalesa davant d'una desproporció de soldats. Manuel Desvalls té dins de la fortalesa encara 2.000 persones, han estat reforçats en els últims moments,
però a l'exterior hi ha un exèrcit de 12.000 persones assetjant, no? I aquí, quan es produeix la batalla d'alliberament del setge, Antoni Desvalls ve també amb les milícies, que són els encarregats de portar reforços i queviures al castell, que porta, doncs, això, més d'un mes assetjat, tallant l'accés d'aliment, no? I bueno, jo penso que és una història molt important que ja podem apuntar una mica en la seva trajectòria. Però llavors, si passem, podem passar. Sí, endavant. Sí, passem. Va, també tenim, de fet, un segon setge encara a Cardona important, el setge del Marquès de Bus, del 1713. Aquí, clar, és un moment en què s'ha produït ja el Tractat d'Utrecht. Han marxat les tropes imperials i el que és la fortalesa de Cardona està sota control d'en Manuel Desvalls, i també hi ha el regiment de la ciutat de Barcelona defensant la plaça. Són molt pocs soldats, però tenen tota l'artilleria que els borbònics van abandonar el 1711, que era una artilleria molt important. Això els ajuda també a superar aquest setge, no? Però quan arribem, jo penso que el moment important dels Desvalls, podríem dir dels dos germans Desvalls militars, és el que coneixem com a Guerra dels Catalans. És a dir, a partir de la Junta de Braços del juliol de 1713. I en aquells moments, Antoni Desvalls, marquès del Poal, és nomenat president de la Junta de Guerra. També serà nomenat comandant de les fronteres de Catalunya, és a dir, és la màxima autoritat de l'exèrcit català fora de la ciutat de Barcelona, és a dir, en Villarroel el nomena, en Villarroel, que és el comandant en cap de l'exèrcit, nomena en Desvalls com el comandant de tot l'exèrcit que està a l'exterior del setge de Barcelona. I llavors aquest és un moment molt important, sobretot per la figura d'Antoni Desvalls, perquè a partir d'aquell moment, quan comença el setge de Barcelona després de la declaració de la guerra a ultrança, el 25 de juliol de 1713, comença el setge de Barcelona. A partir d'aquells moments, la missió dels dos germans Desvalls, per una part, en Manuel Desvalls, és mantenir la plaça de Cardona, sota control, podríem dir, de l'arxiduc, i Antoni Desvalls serà intentar agrupar un gran exèrcit a l'interior de Catalunya per atacar el cordó del setge borbònic de Barcelona, no? I amb una persistència, podríem dir, ja us deia, de pel·lícula. O sigui, la vida frenètica que va tenir Antoni Desvalls, podríem dir, durant el període 1713-1714, el trobem en moltes operacions militars, movent un gran destacament pel centre de Catalunya, però que sí, llavors, tira enrere, això m'interessa moltíssim. Aquí. A part tenim un gran literat i un gran enginyós, tant ell com el seu germà, perquè mantenir un exèrcit, clar, ens trobem en un país ja ocupat militarment, amb una desproporció brutal de forces. Els moments en què el marquès del Poal, Antoni Desvalls, va arribar a tenir més gent cap al juliol de 1714, maig de 1714, tenia poc més de 4.000 soldats sota el seu, podríem dir, sota les seves ordres, i en canvi els exèrcits borbònics eren milers, desenes de milers de soldats. Llavors, aquest període que s'allarga, la guerra dels catalans, sempre Antoni Desvalls intentarà aixecar els combatents i reorganitzar forces per intentar atacar el cordó del setge borbònic a la ciutat de Barcelona. És a dir, intentar trencar el setge perquè Barcelona sobrevisqui i s'alliberi, no? I llavors, quina logística han de fer servir? Doncs, per exemple, fan servir una comunicació encriptada entre que comparteixen Antoni Desvalls, el seu germà Manuel i el Consell de Cent de la ciutat. No sabem exactament qui era dins el Consell de Cent, però totes les operacions militars que es fan a l'interior de Catalunya, on Antoni Desvalls va atacant sistemàticament guarnicions militars a Berga, a Manresa o Solsona,
a diferents llocs, tots aquests atacs són comunicats per carta que fan arribar a Barcelona i a Cardona a través d'intermediaris diferents. És a dir, sovint Francesc de Castellví parla del paper de Salvador Lleonat a través de via marítima. En un primer moment el setge és terrestre, però el setge no passa a ser marítim fins, és a dir, i sobretot no passa a ser marítim d'una manera efectiva fins al cap d'uns mesos, no? En Salvador Lleonat, des de l'Ella s'embarca cap a la ciutat de Barcelona i fa arribar correspondència, però també a través d'eclesiàstics. I entre aquests eclesiàstics hi ha la germana Manuela. Sembla que la germana Manuela també, d'una manera o altra, com que l'Església tenia una certa també de permissivitat, va canalitzar també l'entrada d'aquesta correspondència, no? Jo penso que és molt interessant perquè és un codi encriptat que el que fan simplement és substituir lletres per números i no tenen cap mena de lògica, només ells coneixien el codi, no? I de fet coneixem bona part d'aquesta guerra a l'interior de Catalunya gràcies a la correspondència que el comandant Antoni Desvalls envia a la ciutat. I aquesta correspondència s'ha pogut mantenir actualment a la Casa de l'Ardiaca, a l'arxiu de l'antic Consell de Cent, que s'ha pogut mantenir fins a l'actualitat. Si passem alguna imatge més, passem, clar, una mica, podem passar una miqueta més encara. Aquí. Tota aquesta acció guerrillera d'Antoni Desvalls, amb aquest exèrcit que arreplega sobretot regiments de fusellers de muntanya, sometents. Els fusellers de muntanya són soldats, diguéssim que, és a dir, fan guerra de guerrilles, però són soldats que se'ls aplica disciplina militar, que cobren un sou, és a dir, organitzats, són regiments organitzats que s'han organitzat per necessitats de la guerra, no són professionals en el sentit de que no són, podríem dir, de llarga trajectòria militar, però en aquests moments ja porten molts anys lluitant, no? I en certa manera és el capitost principal i què fan els borbònics, no? Com que veuen que aquesta resistència o aquesta persistència en la lluita és tan important, els borbònics el que fan és aplicar repressió, la terra cremada. Terra cremada, allà on el marquès del Poal aconsegueix adeptes, aconsegueix mobilitzar efectius, per exemple a Manresa, cap al 1713, hi ha el coronel Josep de Peguera, que era el marquès del Poal, s'emporta un sometent d'uns 300 manresans a lluitar per la causa catalana. Què fan els borbònics? Cremar la ciutat. Les cròniques diuen que primer eren poques cases, però el vent va escampar el foc i mitja ciutat cremada, més de mitja ciutat, 500 i escaig de cases. Aquesta pràctica de terra cremada, que es produeix, abans ho veiem en un mapa, en una sèrie de municipis bastants, catalans, clar, els borbònics l'apliquen per atemorir, aterrir una mica i impedir la resistència, la lluita, no? En certa manera, clar, és un període molt complicat, però tot i això hi ha aquesta persistència que pensem que és importantíssima, no? I que també explicarà una mica el perquè de la capitulació de Cardona, en certa manera. Passem una miqueta més. Per exemple, aquí mateix tenim, jo penso, un altre episodi important, hem parlat, també acabem d'apuntar els mèrits d'Antoni Desvalls. Ell sempre buscant aquesta entrada cap a Barcelona, però sense ser vist pels borbònics, és a dir, defugint d'aquests destacaments més nombrosos, però intentant, i això surt molt amb la seva correspondència, intentant una acció gloriosa, és a dir, intentar un atac que aconsegueixi obrir a la ciutat, és a dir, i foragitar els assetges. Hem de pensar també una altra cosa. La història l'escriuen sempre els vencedors, és veritat, però l'exèrcit borbònic no les tenia tan clares. Hi ha moments, i això està estudiat i està documentat, que l'estrès de les seves tropes i també la manca
de queviures. Hi havia èpoques que no els hi arribaven gaire l'alimentació. En el setge de Barcelona provocava molta deserció de soldats. La deserció era un fenomen molt important a la guerra. Llavors, allargar la guerra també si hi havia manca de queviures i també, és a dir, això podia motivar també que d'una manera o altra l'exèrcit que estava assetjant també pogués ser derrotat, no? I per tant aquí també una mica la confiança i l'esperança dels desvalls amb aquesta guerra a l'exterior, no? La batalla de Talamanca és una batalla clau perquè buscant aquest accés cap a Barcelona pel coll d'Estenalles se'ls presenta un exèrcit més nombrós i acaben enfrontant-se durant 2 dies a Talamanca. Els fusellers catalans, l'exèrcit del Marquès del Poal, aconsegueixen derrotar l'enemic i empaitar-lo fins a Sant Llorenç Savall, no? Diem l'última victòria de l'exèrcit català perquè això passa un mes abans de la caiguda de Barcelona, però és un fet també prou important. Tenim una mica el que són els contingents d'aquest exèrcit, que una mica els tenim publicats amb el llibre que vam preparar amb en Francesc Riart, de 1713, la preparació de la guerra dels catalans, una quantificació una mica a partir de les revistes que es prenen dins de l'exèrcit, la revista de tropes. Passem una miqueta més. Sí. D'acord. I sí, i aquí llavors, clar, un altre fet, dins d'aquesta guerra a l'exterior trobem Antoni Desvalls movent-se per moltes comarques amb múltiples accions. Jo aquí n'he anat apuntant algunes, perquè n'hi ha tantes, però, per exemple, entre el mes de gener i el mes de maig de 1714 no parava de voltar amb el cavall. És a dir, el trobem, per exemple, primer movent-se, podríem dir, per la zona del Bages, cap a Balsareny, ataca la guarnició borbònica de Balsareny, tot el Lluçanès, pel Berguedà, a principis de març, cap a Gironella, cap al Borredà. És a dir, amb el seu destacament es va movent per tot el territori, cap a Solsona, cap a la Ribera Salada, cap a la Noia. Al maig ataca el castell de Sitges. És a dir, ja us dic, és gairebé una pel·lícula. I sempre una mica amb el nucli dur, que seria Cardona, però amb l'exèrcit es va movent per tot arreu. I cap a Berga, aconseguint èxits, i per tant seria la mosca collonera de l'exèrcit borbònic i del cordó del setge de Barcelona. I els borbònics han de mobilitzar un gran destacament per anar-los empaitant sempre, no? Tenim el Consell de Guerra a Olesa, és a dir, és una resistència, una capacitat d'aguantar la lluita que penso que és molt memorable. I a partir d'aquí arribaríem a la capitulació de Barcelona després de 13 mesos de setge, de bombardejos de la ciutat, amb una destrucció. Hi havia una diapositiva, només perquè tinguem una mica d'idea. Aquesta diapositiva està feta, aquesta imatge, el que ens ve a dir és de cada districte de Barcelona quin percentatge de cases van ser ensorrades durant aquests 13 mesos, no? Això també tenim la gran obra, una mica Pictus, que també ens ho explica una mica, o l'obra que ens va fer. És a dir, els estudis, no em surt el nom, però hi ha estudis que s'han fet una mica sobre la destrucció que va suposar el setge, i això, en certa manera, és perquè ens adonem compte del que van suposar aquests 13 mesos de massacrar la ciutat. Tot i això, aquesta capitulació de Barcelona, una de les condicions, una mica amb la pau que es negocia amb la defensa de Barcelona, s'exigeixen 2 condicions una mica perquè els borbònics no massacrin la ciutat, que s'entregui Montjuïc i Cardona. I el dia 12 de setembre s'entrega la fortalesa de Montjuïc i Cardona. El que faran els borbònics és organitzar una columna de l'exèrcit borbònic amb el conde Montemar al capdavant de tot, però també hi porten el general Basset, cap de l'artilleria catalana,
que el porten amb ells perquè veguin que és veritat que ha caigut Barcelona. I quan Montemar arriba a Cardona es troben amb una fortalesa inexpugnable que ha sortit victoriosa de tots els intents que han intentat ocupar-la, i en Manuel Desvalls diu que ells no entreguen si no fan una capitulació. I jo penso que és un document interessantíssim i penso que va ser també una gran sort que es conservés a l'arxiu de la família Desvalls aquest document, una de les dues còpies que es feien d'aquests documents de capitulacions, que per tant eren pels dos personatges que van capitular, no? Conde de Montemar per la part borbònica i en Manuel Desvalls per la part, podríem dir, austriacista. I en aquestes capitulacions, que són realment un document exemplar, perquè està capitulant una fortalesa que no ha estat mai vençuda, són unes capitulacions avantatjoses, que en certa manera el que fan és garantir una mica la sortida lliure de tots els que es troben a dintre. També hauríem de dir que segurament que amb aquestes condicions va tenir molta força el fet de que a dins de la fortalesa de Cardona sembla que hi havia més de 700 presoners borbònics. Cardona era també presó i els borbònics que atrapaven per l'interior de Catalunya, els fusellers catalans, se'ls emportaven normalment a Cardona. En algun altre cas els havien executat, com feien també els borbònics amb els resistents catalans aplicant el diezmo de horca. Estàvem en una guerra. Llavors, aquestes penso que són unes capitulacions molt importants i aquestes capitulacions també van permetre als germans Desvalls poder marxar cap a l'exili. La majoria dels oficials que van ser la capitulació de Cardona, que estan compresos en els diferents capítols, van poder marxar cap a l'exili. També hi ha comprès el general Moragas, que ell se'n va tornar cap a Sort, a casa de la seva segona esposa, i s'ho va pensar massa tard i quan va intentar marxar el van agafar i el van executar, no? I alguns altres, també. I bueno, jo volia arribar una mica fins aquí, de pensar que hauria estat injust que amb aquesta casuística d'aquests personatges tan importants a nivell de la història de Catalunya, que són referents de compromís i valentia fins al final, en un any en què els dos germans fan centenaris, no haguéssim fet l'any Desvalls, i per això us agraïm a tots els que heu vingut avui. També agraïm molt la presència d'en Xavier Hernández Cardona, que per la feina que ha fet també juntament amb en Francesc Riart, sobretot per reconstruir la història una mica d'aquest exèrcit català, d'aquest passat que vam tenir amb estructures d'estat, i que penso que és molt important i que els germans Desvalls en són també uns representants. Simplement agrair-vos a tots i fins aquí. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep i Francesc, que ens heu ajudat a donar una mica de cos en aquest acte que volíem que fos la presentació de tots els actes previstos en el marc d'aquest any i, evidentment, també una mica el tret de sortida, Però jo insisteixo amb la idea que hem dit al començament. En Marc ha fet una relació dels actes que avui tenim previstos. Com us deia, des del Departament de Cultura no volíem que aquest any fos per part nostra inventar-nos res, sinó que el que preteníem era anar recollint totes aquelles coses que les diferents entitats i associacions ja feu, de manera que els hi donàvem un segell i així podia tenir més força i més visibilitat. I ho dic en aquest sentit que no és un programa tancat, que s'hi poden anar afegint més actes i que, per tant, aquest any seria com un paraigua de tot allò que arreu del territori es vagi fent per commemorar la família Desvalls. Jo també, diguéssim, una de les coses que em satisfà veient el programa d'actes que recollia la pàgina web és que és
una commemoració extensa arreu del territori, no? Hem vist actes a la vegueria de Barcelona, però hem vist actes a la Catalunya central, hem vist actes a la vegueria del Penedès, hem vist actes a Lleida, no? I per tant això, doncs, evidentment, em satisfà moltíssim. Digues. A veure, és que no sé Sí, si... bueno, ara no ho faig de ment. No, però és que Ara sí. És que no veia llum. No? I si em permets, també hi ha, per exemple, un acte a la Catalunya Nord, a Prada de Conflent. Vull dir que abans no he entrat en detall de tots i cada un dels actes, però vull dir que traspassarà la frontera, o no, perquè no deixa de ser territori català també. Hi ha alguna acció també, que no té per què ser ben bé un acte, per exemple, el Memorial 1714 està preparant una petita exposició itinerant, que compartirem diverses de les entitats que organitzem actes, no? Això serà possiblement ja a partir del setembre, que de fet quedarà a disposició de qui la vulgui fer servir més enllà de la commemoració, no? de l'any dels Valls. També s'està negociant, ara estem als passos preliminars, no podem avançar res tampoc perquè no hi ha res lligat, però un conveni entre Miquelets de Catalunya i l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural per vetllar per la conservació, millora, promoció, etc. de la Ruta 1714, que es va crear ara fa 10 anys i que no voldríem que desaparegués, al contrari, que fos un recurs que se li donés encara més valor. Jo no sé si algú té alguna pregunta, podem obrir un torn de preguntes. I evidentment, per part meva també, moltes gràcies als Miquelets per donar honorabilitat en aquest acte i, com no, a Marcelo per acompanyar-nos. Com deia el Maxi. Tenim temps per fer alguna pregunta? Sí, jo diria que sí. L'hora més o menys prevista era acabar a les 9, són 3:15. Si algú vol fer alguna aportació, alguna pregunta, sentiu-vos lliures, endavant. Tenim un micròfon i tot, no? Si voleu notificar-nos algun acte que celebreu, vosaltres mateixes. No? A veure, jo per exemple actes que no estan confirmats però que segurament s'afegiran és la commemoració de la Diada que es fa habitualment a Igualada, pot ser que hi donin algun contingut referent a l'any dels Valls, també des de Tortosa, tot i que aquí quan Caix Tortosa es commemora el setge de 1708 des de fa uns anys i bé, un paper directe en el setge els germans dels Valls no el tenen, però sí que volten per fora del cordó de setge incordiant, una mica el que ha dit el Francesc de Mosca Collonera, ells en les maniobres prèvies al setge del duc d'Orleans l'incomoden molt i surten els germans dels Valls, el Manuel i l'Antonio, que estan en tot moment intentant impedir que es consolidi el setge en les formes. Com aquests hi ha altres actes que n'hem parlat, alguna cosa potser a l'Arxiu Nacional, no ho sabem tampoc encara, però he trobat una mica prematur d'incloure-ho, no? Però bé, hi ha temps i marge de maniobra, també fins i tot l'acte de Cluent encara no està acordat, podria ser que fos dins del simposi de Manresa, però també hi ha alguna altra possibilitat que estem explorant amb el Francesc. Sí, efectivament, el programa és obert. Ara el que hem fet és el llançament, perquè se'n parli. Els primers actes ja els tenim previstos per aviat, però el programa és obert, bàsicament perquè també ens interessa que la societat civil es mogui i ens proposin algunes activitats. De certa manera, perquè volem que no tot sigui recreació, no tot sigui història, sinó que es pot treballar també des d'altres àmbits, no? I això és molt important també, inclús exposant documentació per part de l'Arxiu Nacional de Catalunya, és a dir, que el que volem també és que vagin sorgint altres actes. Sí, jo voldria afegir que disposem de la web com un recurs important. També tenim no sé si tothom el coneix, tothom l'ha vist, perquè només hi ha 50 seguidors, un canal d'Instagram. No hem abundat molt en les xarxes, perquè Twitter considero que és la màquina de l'odi,
i jo sóc de caràcter una mica rabí a vegades i allà dins no faria bona feina. Aleshores sí que tenim un canal d'Instagram que es diu Any Desvalls, el trobareu sense dificultat i us hi podeu sumar i en fi, si considereu alguna informació important me la podeu facilitar. Hi ha un correu també anydesvalls@gmail.com al qual podeu fer aportacions, propostes, preguntes, el que us sembli necessari. Jo per part meva res més. Molt bé, doncs... mira, sí que... Hi ha bona... Hola, algú de vosaltres em coneix, soc la presidenta de la Coordinadora de Trabucaires de Catalunya i us volia fer, ja que tenim els historiadors aquí, sisplau, i heu estat parlant del sometent. Ens podríeu fer res per la part que ens toca a nosaltres com a trabucaires i per la part que he vist aquí que hi havia un cos de sometent, ens podríeu dir una miqueta, un fil d'història del sometent? Perquè a mi sempre m'havien dit que el sometent, diguéssim, és el poble, que el criden, no? Però a part d'això que és el poble que el criden a la guerra, per dir-ho d'una manera, cridar sometent, no sé res més. Aleshores, com he vist que parlàveu del sometent, si podríeu dir 4 paraules. Mira, molt breument, el sometent és un cos molt antic, és una milícia molt antiga, medieval, i de fet és la unió de tots els caps de casa que són membres del sometent de ple dret. Sobretot això s'ha parlat més, podríem dir, de la Catalunya rural, perquè a Barcelona hi ha la Coronela, que és la milícia gremial, però que també és medieval, és molt antiga, i pel sometent podríem dir que és una organització popular, armada, podríem dir que podria fer funcions gairebé policials, i que estava formada per tots els caps de casa, que eren membres del sometent, i llavors actuaven en casos una mica o d'emergències, si hi havia alguna bandositat o hi havia algun conflicte o robatoris, o en el moment en què es tocava sometent. Bé, de fet, des del campanar amb la campana es tocava sometent. Hi havia la Constitució Princeps Namque, Catalunya, que és una constitució medieval, que venia a dir que els catalans han d'anar a la guerra en el moment que ens envaeixen la terra. I llavors es cridava sometent, a la manera de mobilitzar. Però quin problema té el sometent? Que el sometent no és una organització molt constant. O sigui, no podem dir que el sometent és exèrcit, sinó que seria cos auxiliar de l'exèrcit. Sometents són persones treballadores, pagesos, caps de casa, que si una guerra s'allarga és molt probable que hagin de desertar perquè no poden desatendre la terra, les famílies, i per tant no és una organització professional, però sí que en la història de Catalunya els sometents des de l'edat mitjana fins al 1714 que són prohibits, però posteriorment seran recuperats per la guerra del francès. De fet, han estat recuperats en diferents ocasions, però no deixa de ser això una organització, podríem dir, paramilitar de caps de casa, que el que intenten és impartir justícia, entre cometes, quan és necessari, no? Si em permeteu un apunt, de fet, el rei Carles III intenta repetides vegades i per tots els mitjans d'enquadrar els sometents, substituir el servei del sometent per unitats regulars. Aleshores, de dir, en lloc d'enviar-me 100 sometents, enviem 50 soldats pagats però estables, que no es dissolguin al cap d'una setmana, perquè això militarment no té cap utilitat. Afegeixo en el marquès del Poal, Antoni Desvalls, en múltiples ocasions durant la guerra crida sometent, és a dir, com a autoritat principal militar catalana, president de la Junta de Guerra, comandant en cap de l'exèrcit de l'exterior, i envia cartes a tots els batlles per aixecar sometents a tot arreu a favor de la causa catalana. I fins als 14 anys, és a dir, es mobilitzen homes fins als 14 anys, menors, però vull dir, perquè veiem una mica a la gent que es mobilitzava en temps d'emergència, que de fet amb la defensa de Barcelona també es mobilitzen fins als 14 anys. Tinguem present. Bé, cal dir que no estan exempts d'utilitat, perquè, per exemple, al combat de Balsareny hi ha una bona quantitat de sometents del Lluçanès
barrejats també amb el regiment de Joan Vilà i Ferrer i alguns voluntaris a cavall, que eren miquelets a cavall, i aconsegueixen sotmetre dos batallons regulars d'infanteria castellana, o sigui que aquests són posteriorment els que part d'ells són executats passats a Ganivet de camí cap a Cardona, però en fi, això és una altra història. Hem de tenir res, només un apunt, en compte una altra cosa. Sí, perquè escolta'm, teniu tot l'any per anar parlant, i ara tampoc no ho hem de resoldre tot. Només un secret que abans del 1714 les cases catalanes no eren gaire diferents de les nord-americanes d'avui en dia. O sigui, en tots els inventaris de cases de pagès, inclús moltes cases urbanes, hi apareixen armes. Era molt normal tenir un fusell o tenir un pedrenyal, perquè la tradició militar catalana era d'autodefensa. És a dir, aquesta Constitució Prinquet-Nangue feia que en un moment donat tota la població podia procurar la seva pròpia defensa. Molt bé. Vinga, va, tenim... les 9 teníem, no? Però bueno... Per al·lusions sobre el Miquel Pérez vinc en representació del... Sí, vinc en representació de l'Arxiu Nacional, en nom de la directora de la Pilar Puerro, i només era per comentar que per aquells que vulguin atensar-se al fons documental de la família Desvalls, a l'arxiu de la família Desvalls, que va ser la font a partir de la qual el Josep va construir aquesta magnífica síntesi, que teniu a la vostra disposició, per una banda, en el lloc, en l'espai on era originalment conservat en els últims anys al fons, que és a la finca de Viladallops, teniu el centre d'interpretació que manté la família, al qual es pot visitar. I d'altra banda, després teniu descrit el fons de la família Desvalls, que podeu, a través del portal Arxius en línia, podeu veure des del vostre mòbil, diguem-ne, o des del vostre ordinador, a casa, o des d'allà on vulgueu. I en segon tema també podeu consultar la documentació original de l'arxiu. Per tant, són fons que, evidentment, si voleu anar a l'arrel i al coneixement directe d'aquest testimoni documental de la família, doncs tenim a la vostra disposició. Moltes gràcies. Doncs vinga, ara arribeu a casa, obriu la pàgina web i comenceu a muntar l'agenda amb els actes que tenim previstos. Gràcies, moltíssimes gràcies. Ens anem veient.